Hola, mans de l'art. Hi havia un temps en què les elites eren cultes o el poder de les elites es mesurava també pels ressorts culturals que justificaven i potenciaven el seu lideratge. I un temps en el que la cultura també significava potència, luxúria i incest pecaminós. És el cas d'aquesta al·legoria de Bronzino, un dels representants del manierisme. Fins fa poc, el manierisme ha estat considerat com un estil decadent per la seva artificialitat i oposició al naturalisme i als principis de bellesa clàssica defensats durant el Renaixement i ple de representacions llicencioses. Aquest judici de valor, que invoca conceptes morals que res tenen a veure amb l'art, estigui motivat per obres com l'Alegoria de l'amor i del temps, o també anomenada Alegoria del triomf de Venus. És aquest un exemple típic d'un gènere cortesà instigat per una oligarquia intel·lectualitzada addicta del neoplatonisme, la qual va desitjar crear un monument estètic a la seva pròpia memòria. Els ideals classicistes foren, en virtut d'això, projectats sobre el que és esotèric i fantàstic, adoptant la representació de la figura humana nous cànons i normes plàstiques. La pintura esdevingué el camp de batalla entre l'elegant i el que és pintoresc, el que és vell i el que és lleig, en un conflicte d'actituds dinàmiques que s'oposen i es contrasten. Deixa d'existir l'equilibri individual i el cos humà passa a ser un laboratori per a l'experimentació de la forma, en la que un desig d'originalitat imposa actituds serpentinates, helicoïdals, que corresponen al concepte de la vella maniera o la maniera moderna. El quadre de Bronzino és un paradigma d'aquesta tendència ideològica i estètica, en primer lloc perquè el seu tema és incomprensible i evidentment irreal, i en segon lloc perquè la distorsió formal i l'orgia compositiva responen al paradoxal propòsit d'expressar principis morals amb un llenguatge eròtic. Aquesta pintura a l'oli sobre taula ha rebut títols diversos: Venus, Cupido, la bogeria i el temps, o bé el plaer i el joc, o simplement alegoria. Això indica que no es coneix la clau per desxifrar el seu exacte significat. El tema central de la pintura és l'erotisme o l'amor prohibit, que, acompanyat per l'enveja i la gelosia, es tradueix en conseqüències tràgiques. Mirem de desxifrar la seva iconografia. La composició mostra en el centre a Venus, la deessa pagana de l'amor, nua. Sosté a la seva mà dreta una de les fletxes de Cupido que li ha robat del seu carcaix, i a l'esquerra una bola d'or, la poma daurada, que Paris li va presentar com la més vella de totes les deesses. El seu fill, el jove Cupido, amb les ales i el buirac característics, l'abraça d'una manera molt suggestiva i eròtica, fent-li un petó a la boca i agafant-la pel pit i el cap. Mentre que Venus es presenta com a objecte de desig heterosexual o lèsbic masculí, la sexualitat implícita a la posició de Cupido és considerablement menys normativa. Hi ha molt més que un indici de homoerotisme. La fletxa simbolitza el poder de Cupido i el fet que Venus l'ha vençut i capturat, però Venus sembla agafar la fletxa només per poder clavar la seva esmolada punta a la carn pàl·lida i sense taca, però no és clar si a la seva o a la de Cupido. Així, aquesta única imatge combina incest, pedofília, bisexualitat, actes hetero i homosexuals i fins i tot sadomasoquisme. És una visió d'una sorprenent perversitat, tan transgressora i polifacètica com el desig mateix. A la dreta del grup central hi veiem un nen amb cara de felicitat que, segons els experts, representa el plaer foll. És un puto
que es disposa a llançar un manat de roses sobre Venus i Cupido amb les seves mans. Es tracta de la cara feliç de l'amor. Aquesta figura infantil porta cascabells als turmells, al·ludint a l'alegria de viure, i ha trepitjat un feix d'espines amb el seu peu dret, que s'associa amb el dolor que pot arribar a causar l'amor, malgrat això no expressa cap possible dolor. Simbolitza el reflex immediat del plaer carnal, però al mateix temps s'ha ferit el peu amb una espina. El segueix una estranya i ambigua noia vestida de verd, de cos grotesc i desarticulat, que acaba en forma de cua d'escorpí i peus de lleó, que deixa entreveure sota el vestit un cos en forma de serp enroscada que té a les mans una bresca d'abelles i una grapa d'au de presa. El seu cos de serp amagat suggereix que la seva oferta de dolçor, la mel, té literalment una picada verinosa. Té les mans canviades. La dreta i l'esquerra estan posades a l'inrevés per manifestar el seu caràcter. Intenta jugar amb nosaltres i confondre'ns. El mantell fixat amb un fermall a l'espatlla és d'uns colors canviants. Des d'un angle sembla rosa, des d'un altre blau pàl·lid, tan canviant i enganyós com ella. Probablement simbolitza l'engany, una qualitat desagradable, d'aspecte encantador, però detestable sota la superfície, que sol acompanyar l'amor. Als peus, a la part inferior dreta, apareixen dues màscares de teatre, un sàtir i una nimfa, que suggereixen que Venus i Cupido exploten la luxúria per emmascarar l'engany. A l'esquerra del grup central, retallat pel perfil del cos i de l'ala de Cupido, apareix un personatge que s'arrenca els cabells amb les mans i té un rostre crispat per una horrible ganyota. I ens preguntem, és un home o és una bruixa rabiosa? Representa, possiblement, la gelosia o bé la desesperació i la bogeria o potser el final del desig, conseqüències a mitjà i llarg termini de l'amor sensual. Encara que alguns estudiosos creuen que representa els efectes devastadors de la sífilis, epidèmia relativament nova a l'Europa de la dècada del 1540. Les dues figures principals es troben sobre un fons compost per una tela blava i un coixí de seda vermella, darrere el qual apareixen, a la part superior, dues figures aixecant una cortina que, pel que sembla, amagava l'escena. L'home és Cronos, el temps, un home d'edat, amb barba i una notòria calvície. Té ales i porta a l'espatlla el seu simbòlic rellotge de sorra que confirma la seva identitat. És el temps qui adverteix de les moltes complicacions que sotgen el tipus d'amor luxuriós aquí representat i es creu que està retirant la cortina per exposar l'escena que s'està desenvolupant, o potser l'està ocultant. El seu gest sembla dir: el temps és fugaç. La figura oposada al temps a la part esquerra i també agafant la cortina se sol anomenar l'oblit i li falta la part superior del cap, que coincideix amb la part del crani on es troba la memòria. Pel hieratisme del seu rostre, sembla portar una màscara similar a la que es troben a la cantonada inferior dreta. Possiblement, el personatge vol amagar la veritat o destapar l'escena de luxúria, però el temps pot estar intentant evitar que l'oblit oculti les accions de Venus i Cupido. En un primer moment, Panofsky va identificar aquest personatge amb la veritat i la veia ajudant el temps a desvetllar aquesta escena de luxosa lascívia. Més tard, però, va considerar que representava la nit i suposava a l'intent del temps d'aixecar el vel. La voluptuositat sexual ha estat elegida per manifestar el mal dins d'un context contrarreformista. La pintura té l'estructura i la qualitat d'una escultura en relleu, amb múltiples figures, poca profunditat i sense un fons real, donant-li una sensació claustrofòbica. Amb el seu color clar com una joia i l'ús abundant del blau ultramar, elaborat amb la pedra semipreciosa lapislàzuli, l'al·legoria
té l'aspecte d'un objecte de luxe, tan impecable, fred i dur com la bola daurada a la mà de Venus. Com s'han d'interpretar els elements que integren aquesta alegoria? Segons Vasari, la pintura va ser comissionada a Bronzino per Cosme I de Mèdici amb l'objectiu que fos lliurada com obsequi al rei de França, Francesc I, i el quadre representa la seducció de Venus per Cupido amb la compareixença del plaer i la burla i la hipocresia i la gelosia. Pels historiadors contemporanis, el quadre ha de prendre's com a símbol que el plaer que produeix l'amor esdevé amb el temps gelosia i desesperació. També s'ha suggerit que representa la submissió de Cupido a Venus en presència de les forces que regeixen la vida. El quadre comunica, per tant, una màxima moral, que la gelosia i l'engany poden ser els acompanyants de l'amor de la mateixa manera que ho és el plaer. Tanmateix, aquest missatge moral no ens arriba plana i directament, sinó mitjançant una complexa i fosca alegoria que utilitza el sistema de les personificacions. L'objectiu d'aquesta pintura no era descriure lúcidament una història per als illetrats, sinó integrar un públic molt erudit i, en certa manera, jugar amb ell. L'estil és sensual, però també fred, subliminalment idealitzat. El tema en general és gairebé amb tota seguretat una alegoria de l'amor sensual, del sexe. Venus és el personatge central i executa l'acció principal besant sensualment a Cupido en els llavis i suggerint el tema de la luxúria i l'incest. Sosté a la mà dreta la fletxa del seu fill en forma triomfant i a l'esquerra té agafada la poma daurada que fa al·lusió al judici de Paris, on ell li va donar la poma de la discòrdia a canvi de l'amor de la dona més vella, Helena de Troia. A més, està acompanyada per una parella de coloms, típic emblema i animal de companyia de la deessa. Cupido respon al petó de la seva mare i té la mà dreta reposant sobre el pit esquerre de Venus i l'abraça superant l'efecte filial i, possiblement, convertint-se en el seu amant. Com ja s'ha dit, l'obra fou executada per al gran duc de Toscana, Cosme I, i aquest el regalà a Francesc I, rei de França. Era, per tant, una pintura pensada per entretenir i edificar una minoria cultivada. L'alegoria de Bronzino ens dona molta informació sobre una societat cortesana, refinada intel·lectualment, potser fins i tot fastiguejada, que li agradaven les endevinalles i que inventava sofisticats jocs mitjançant l'art. Pel que fa a la composició, l'estret espai de Bronzino i la seva elaborada composició encaixen les figures com a peces d'un trencaclosques. El grup principal de figures, Venus i Cupido, forma una L de tons pàl·lids seguint la forma del marc del quadre. El pintor ha equilibrat aquest grup amb un altre en forma de L invertida, format per la figura del nen que simbolitza el plaer i el cap i el braç del temps. Aquestes dues L's formen un rectangle que enclava fermament la representació dins del marc i així resta assegurada l'estabilitat d'aquesta composició, per una altra banda, molt complexa. El llarg braç horitzontal del temps rima amb les cames de Venus per marcar els límits superior i inferior de la composició. El braç dret corbat de Venus rima diverses vegades amb el braç de la figura que crida, amb el braç de Cupido idènticament corbat i amb la cama corbada. Els tres peus de la part inferior del quadre estan acuradament col·locats en paral·lel i l'angle format per la cuixa davantera i la cama del darrere de plaer reflecteix l'angle de la cama de Cupido al costat oposat del quadre. El tors de plaer és una rèplica reduïda, però gairebé exacta, del cos de Venus. A més de proporcionar una armadura formal que conté el poder sexual de l'obra, aquestes rimes també augmenten el distanciament del quadre en fer-lo semblar completament autònom, un sistema hermèticament segellat
que només es refereix a si mateix. Sembla un objecte purament estètic per ser contemplat amb pura objectivitat. En aquesta alegoria, l'acció irradia des del petó de les figures principals. Els cercles concèntrics mostren de quina manera les poses estan en funció del resultat desitjat. No només els membres, sinó també les projeccions de les mirades porten els nostres ulls al punt focal. Cupido, juntament amb la seva mare, Venus, i el puto nu a la dreta, estan plantejats en una forma típica de figura serpentinata manierista. Mirem ara altres aspectes del disseny d'aquesta obra. Notem que tot l'espai està ocupat per objectes o figures. No hi ha lloc per al descans de la vista. Aquesta incansable activitat de formes a través de tot el quadre, aquest horror vacui, està relacionat amb l'esperit i el tema de l'obra, l'agitació i la manca de decisió. L'amor, el plaer, la gelosia i l'engany estan tots enredats en una estructura complicada formalment i intel·lectualment. L'artista ha pintat figures de perfils freds i durs i de superfícies netes, brillants i arrodonides, quasi semblen de marbre. La sensació de duresa i fredor està intensificada pels colors que utilitza, quasi exclusivament blaus clars i blancs de neu, amb pinzellades de verd i blau més fosc. L'únic color càlid és el vermell del coixí on s'agenolla Cupido. La figura retorçada o serpentinata, la blancor marmòria dels cossos, l'exacerbada precisió en el dibuix, l'artifici d'un color cristal·lí, contribueixen al cèlebre erotisme fred aconseguit mitjançant la duresa de pedra preciosa que assumeix el color. La superfície del quadre produeix la mateixa impressió tersa que l'aigua travessada per una llum clara i cristal·lina. Tota aquesta fredor i duresa és oposada al que normalment associem amb l'activitat sensual que ocupa el centre del quadre. Amb aquest procediment, un gest d'amor o de passió generalment tendre o ardent apareix representat aquí com una cosa calculada i glacial. S'estableix una mena de tensió entre formes i colors per una banda i el tema per l'altra. Tensió que està en consonància amb la idea paradoxal, potser lleugerament irònica, que hi ha darrere de l'alegoria representada. Com a prova del tortuós procés d'execució del quadre, els exàmens radiogràfics palesen un gran nombre de penediments. Pràcticament totes les figures que en ell hi apareixen foren canviades de posició dues i fins i tot tres cops. Per altra banda, el realisme eròtic dels detalls motivà ja antigament un repintat general, al qual s'hi devien les teles que cobrien Cupido i Venus, així com la supressió del mugró de la deessa que hi ha entre els dits del seu amant. Aquests afegits foren eliminats durant la neteja realitzada el 1958. Amb la restauració del quadre s'hi palesa tant la frescor del colorit com les vacil·lacions de l'artista en el traçat dels perfils de les dues figures principals, les línies del dibuix de les quals no concorden amb la ulterior aplicació de capes pictòriques. El desig seria el sentit de tot plegat. El quadre de Bronzino seria, doncs, una alegoria del desig polimorf, desvetllat i desemmascarat, d'aquí el drapejat del fons, i per això les màscares rebutjades al costat del peu de Venus i envoltat de les seves complexitats. Al llarg del quadre, Bronzino ens mostra les múltiples cares del desig amb totes les seves complexes contradiccions, però no jutja. Una de les coses més sorprenents d'aquesta obra és la mirada freda i analítica que l'artista projecta sobre un tema tan comunament associat a la passió emocional. Arnold Hauser va relacionar la visió del món del manierisme amb el realisme cínic del filòsof polític Maquiavel. Doncs bé, sembla que alguna cosa de l'enfocament no moralista i descriptiu de Maquiavel sobre les realitats de la política italiana també es podria trobar
en la visió que Bronzino té del món sexual. Bronzino ni celebra ni condemna el desig, cerca l'objectivitat, es manté distant. Tanmateix, rere la il·lusió d'objectivitat construïda acuradament, s'amaga una subjectivitat molt concreta. El distanciament d'aquest quadre és paral·lel a la visió del món de l'entorn aristocràtic on va passar la major part de la seva existència entre Cosme I i Francesc I. Les aristocràcies es defineixen a si mateixes a través del distanciament. Distanciament de la gent comuna, de les preocupacions mundanes, fins i tot de les forces de la història. I l'alegoria de Bronzino està tan allunyada del món real com volien ser-ho els seus primers espectadors. El manierisme va florir a les corts de l'Europa del segle XVI perquè proporcionava als mecenes les visions elegants i evasives que no només volien, sinó que necessitaven veure. En una època en què Europa es dividia en dos bàndols armats, el catòlic i el protestant, en què l'imperialisme d'ultramar començava a arrossegar les nacions a la competència i a la guerra, en què Roma era saquejada per les tropes de l'emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic i els camperols alemanys es revoltaven armats, l'aristocràcia va omplir els seus palaus d'obres de Bronzino, Vasari, Pontormo, Rosso i els seus seguidors, potser per a trobar tant consol com autojustificació a les seves belles imatges d'un món a part. El poder de l'alegoria de Bronzino és que ens mostra una imatge de nosaltres mateixos, de les nostres motivacions, dels nostres desitjos i perills. No és una alegoria al servei de l'Església, l'Estat o la moral. És un mirall angoixant en què els espectadors han d'intentar desesperadament no veure's a si mateixos.